Tenim coneixement de l'existència d'un hospital de pobres a Sant Feliu de Guíxols des del 1305. Bé, la història de l'hospital és una mica la història de Sant Feliu. Doncs els avis vivien al meu costat a l'hospital. La paret era tocar, la de casa i l'hospital. Jo m'hi vaig posar bona allà i sobretot tinc un gran record per aquesta germana Carmen, que era tan bona i que ens cuidava tan bé. L'hospital per mi va ser, diguéssim, una primera activitat de cara a la societat. Doncs t'haig de dir que hi vaig començar a treballar en els meus inicis com a metge, que devia ser, el vaig acabar el juny de l'any 81, i el primer contacte li vaig tenir fent guàrdies a lo que era l'antic servei d'urgències. L'hospital ha estat un referent de tota la ciutat per poder acollir doncs els últims dies de les persones. L'antic Hospital Municipal de la Misericòrdia de Sant Feliu de Guíxols. El monestir, l'ermita de Sant Elm i la torre del Molí de les Forques abans eren els guardians que vigilaven tota la vila de Sant Feliu. Actualment el molí ha quedat amagat per les edificacions que l'envolten, però continua guaitant la nostra història entre les escletxes. Una història guardada amb cura a l'arxiu municipal. Això és un projecte que aquí ell presentem. Bé. Clar, això és un projecte que es volia fer als anys 40 de Boulevard. Sí, sí. Que el volia fer a Can Dol. Carrer Major, aquí hi ha Can Cendrós ara. Sí. Aquí baix hi havia el Morlà, la Torre d'Aigua Oliveres, Sant Josep. Sí, sí, hi ha coses... No. Tots els dibuixos del Mordàs, les que hi ha les antigues... Ah, sí. Aquest document es va localitzar a principis del 2014, durant unes obres de rehabilitació al que era l'antic hospital municipal, concretament a la zona de la façana del carrer del Mall, i és un acte redactat el 1913, per deixar constància de les obres que es van fer en aquesta zona, per adequar la sala de tuberculosos, obres que es van poder fer gràcies a la donació desinteressada que va fer la senyora Emília Llagostera. Un pergamí que conservem aquí en l'arxiu municipal, concretament és aquest pergamí, que en el seu moment l'Àngel Jiménez, l'antic arxiver, va estudiar i va posar de manifest doncs, que parlava de l'hospital. No? Es tracta d'un pergamí que és un testament d'una senyora que es deia Blanca de Mordanyac, que, com he dit, va fer el 1305, i que en el seu moment, entre les diferents clàusules del testament, deixava un llit, una màrfega, el que seria un matalàs, i una manta a l'Hospital de Pobres de la vila. És interessant fixar-se en que parla d'Hospital de Pobres, perquè durant l'edat mitjana i ben bé fins al segle XVIII,
els hospitals complien una funció mèdica, però sobretot una funció també de benèfica, no? O assistencial, no? La gent més necessitada o la gent amb menys recursos econòmics. L'hospital de la Vila es trobava més o menys el que seria al començament del carrer Sant Joan, a l'alçada de la placeta de Sant Joan. Això era dins les muralles de la vila. En el seu moment Sant Feliu estava murallat i l'hospital doncs, es trobava dins, dins el recinte murallat. En aquell lloc hi va estar fins a finals del segle XVI, perquè en aquell moment l'hospital havia quedat molt petit i es va decidir, la vila va decidir construir-ne un de nou. El lloc escollit per construir l'hospital nou va ser ben bé on hi ha l'hospital, l'edifici de l'hospital que tots coneixem, a l'arrencament del carrer que per això es diu carrer de l'hospital. Aquest edifici en el seu moment era fora muralles, a diferència de l'Hospital Vell, que era dins les muralles, aquest era fora muralles, i això anava molt bé perquè es trobava en un espai, encara que costi de creure, avui en dia un espai descampat, sense edificacions al voltant, que per tant convertia l'edifici en un lloc molt adequat per poder tractar doncs, les infeccions, les epidèmies i evitar que hi hagués contagi a la resta de la població. Aquest és un llibre que conservem a l'Arxiu Municipal, on es descriu la història de l'hospital des del 1792 fins al 1860. És un llibre, com podeu veure, manuscrit, que creiem que va iniciar Narcís Marcillac, que era capellà d'aquí de Sant Feliu, i que ens va arribar l'any 1958 per una donació que ens va fer un particular que el va rescatar del drapaire. Bueno, suposem que els descendents de l'autor d'aquest llibre en algun moment se'n van desprendre, no? El van llançar, i una persona conscient de que tenia un interès històric molt important el va poder recuperar i va fer donació a l'Ajuntament de Sant Feliu, i per això des d'aquell moment ho guardem aquí a l'arxiu. És molt interessant perquè descriu doncs, això, els fets més importants, no? del dia a dia de l'hospital, i especialment divertit, per dir-ho d'una manera, és el moment en què parla de l'avinguda el 1858 a Sant Feliu, de l'avinguda de les germanes terciàries de Santa Teresa, que serien les carmelites, per fer-se càrrec de la gestió del centre, de l'hospital. Aleshores, segons l'autor d'aquest text, que en aquell moment ja no era Narcís Marcillac, no sabem qui va continuar, però segons l'autor d'aquest text, el rector del moment diguéssim que es va extralimitar una mica en les seves funcions i va organitzar una gran recepció totalment desmesurada en aquestes monges que venien a prendre possessió de l'hospital. Explica el text que bueno, va aprofitar que l'alcalde no hi era i aleshores va convocar totes les autoritats per donar-los un rang gairebé a les germanes de cap d'estat, d'alguna manera, no? Totes les autoritats, les campanes repicant, molta gent que no sabia què passava pel carrer va veure que hi havia alguna cosa i van anar a fer el xafarder, amb la qual cosa la comitiva es va fer cada vegada més gran. I també comenta el text que bueno, una de les monges va comentar que se sentia molt ben acollides i una mica com havien acollit a Jesús quan va entrar a Jerusalem. I deia la monja que esperava que no acabés la història com va acabar doncs, en el cas de Jesús, no? Que al cap de pocs dies el van prendre i el van acabar crucificant. No? Les monges carmelites van atendre l'hospital durant 110 anys. El mar, tan nostre, va ser testimoni de tot el que passava a la vila. Les lluites, la guerra, l'enderroc de les muralles, la pesta, els aiguats, les males collites i la fam. I també els temps feliços, la indústria surera i el progrés. Fins que un dia la vila va esdevenir una ciutat. En aquest transcorre del temps, les donacions d'aquells que creien en la necessitat d'un bon hospital es van anar succeint. Així es va acabar formant el que coneixem actualment. En el número especial Festa Major de 1934 de la revista El Programa hi podem llegir un article del senyor Enric Batet, que escriu: s'ha d'arribar al punt de que cap malalt hagi d'ésser curat a la seva pròpia casa, sinó que tot seguit permeti ésser traslladat a l'hospital. Quan això esdevingui un fet, aleshores mirarem l'hospital d'una altra manera. Ja no serà el lloc tenebrós, sinó el lloc on es va cercar la salut, la vida.
Bueno, la maleïda guerra ha tocat a tanta gent. Des del segle XIX, aquí a Sant Feliu de Guíxols, hi havia un anticlericalisme que venia de lluny, i venia de lluny perquè hi havia hagut un estat de precisament de clericalisme que havia fet que la gent reaccionés en contra, i sobretot perquè es havia perdut ja un llenguatge, el llenguatge dels símbols. A través de signes, la gent ara ja amb la ciència, el seu pensament és científic, lògic, no vol sentir parlar de miracles perquè sap que hi ha unes causes, i per tant hi havia una certa incomunicació. Hi havia una reacció anticlèrica. Sense això, sense tenir en compte aquesta història, no s'entén el que va passar després, la Guerra Civil, la Setmana Tràgica. Quan va venir la República, durant la República es va intentar arreglar les coses bé, és a dir, separar el que era l'Església, el que era l'Estat, separar el que era caritat, de lo que era assistència sanitària, fer un bon reglament, que les monges es dediquessin a lo seu, però que no impartissin ideologia als malalts, ni els fessin combregar, és a dir, que no es barregessin les coses. Es va intentar fer bé, es va fer un reglament, es va fer una junta, clar, les coses semblava que anaven bé, es anaven modernitzant, fins i tot es va intentar canviar el nom i posar un altre nom que no fos Hospital dels Pobres. En fi, amb aquestes va arribar, diguem, va esclatar la Guerra Civil, va ser contestat el juliol del 36, i aquí ja de seguida, com que no era una guerra que ningú se l'esperava, va haver-hi, diguem-ne, un temps de descontrol, va haver-hi un buit de poder, l'alcalde, que era en Campà, durant el primer temps va intentar, doncs, assistir una mica i anar salvant coses, i així es va ser com va poder fer, i quan va arribar ja al final de juliol, a partir de Sant Jaume, a partir del 25 comença a haver-hi una violència que ja, esclar, ja, en precaució això, Campà el que va fer és salvar molts capellans, va salvar mossèn Josep, va ser el rector, mossèn Àngel Dalmau, a molta gent, a mossèn Rosselló o Barceló, aquell que estava a l'escola de Segaró, en Planell hi havia uns quants que havien salvat la vida per ell. Mentrestant, ell doncs, va haver de ser internat a Girona per operar-lo, i a Barcelona, i és quan el comitè, diguem-ne, es va fer molt poder municipal. I llavors va començar a venir un ordre de dir que bé, totes les coses de tipus religiós havien de desaparèixer. I és quan van anar a l'hospital i van dir, bueno, tot el que tingueu de la capella, de la vostra capella, doncs ho deixeu aquí davant, que passarà el camió i s'endurà tot, no? I els de la Junta van, ja ho arreglarem, no patiu, ja ho farem nosaltres tot això. Total, que ni ho van fer, perquè la Junta mateixa va fer desaparèixer les coses, es van guardar i... I a l'hospital es pot dir que no es va fer res, ni van entrar a l'hospital. Hi havia un respecte molt gran per l'hospital, perquè sabien que l'assistència social era una cosa que feia bé la gent, no? Després és com va començar l'escampadissa aquella, uns quants van anar a la presó, precisament perquè se'ls volia protegir de la violència. Els germans de Sant Josep van desaparèixer, van marxar, van tancar l'escola i van fugir. El Cor de Maria i les carmelites van dir que havien de marxar, les caputxines que hi havia al carrer de la Penitència també se'ls va dir que havien de marxar, i va haver-hi algunes famílies que els va acollir, i llavors les carmelites que estaven a l'escola van anar amb les carmelites de l'hospital i es van quedar allà com infermeres de monges religioses. N'hi havia 9 i 4 que van venir de l'escola. Havien ser 12 o 13. I ells allí, a l'hospital, elles van fer d'infermeres i van fer la seva funció, diguem, sanitària. Bé, és veritat que d'amagat semblava que no... que havia desaparegut la religió, però no. Hi havia mossèn Lluís Patxó, que no el van tocar, només el van fer treballar una mica, però assistia i deia la missa a l'hospital i assistia a les monges. I després de l'entorn de la Vall d'Aro també de tant en tant venia algun capellà, i
fins i tot de Penedes, que anaven els de l'Asil i les vetlladores, perquè ni les vetlladores, ni les de l'Asil, ni les de l'hospital es van tocar. Totes es van respectar i totes se'ls va considerar que eren persones que feien el bé a Sant Feliu. Les vetlladores, tant és així que, ho diu mossèn Àngel, això en un document, fins i tot, a la nit quan els anaven a buscar per vetllar un malalt, els anaven a buscar amb un cotxe, amb un auto, i els portaven al seu lloc i els tornaven amb una delicadesa estrena. Veníem de València, ja que el meu pare estava jugant amb el València. L'any 38 ja era ben bé al pic de la guerra i el pare va haver d'anar al front. Bueno, pues, en aquells moments tan crítics, la mare estava fent cua pel pa i un camió ple de soldats la va aixafar i va morir. El pare el varen deixar de venir del front perquè, esclar, havien quedat dues criatures que no tenien família ni ningú allà a València. I sí, però només es veu per un dia. Aquí, a Sant Feliu, l'avi va anar amb el comitè republicà i varen de seguida varen dir, i ara, un passa per aquí baix. L'encarregada va ser la tia Maria, pobreta, que no havia sortit mai. I diu que la por que va passar, sempre explicava, no l'havia passada mai de la vida. I un senyor li va dir que no baixa, és aquí, València. Diu, mira, que ja està a punt d'arrencar el tren. El pare estava amb les dues criatures, que ja estava a punt d'anar-se'n. Li va donar les criatures i el pare va poder tornar a marxar. Els republicans, com portaven ferits i gent de les bombes que anaven a l'hospital, entraven a casa i deien, Aurora, corre, prepara roba, que hi ha molt ferits. I de seguida la tia anava en aquell cova que estava ple de llençols per pedassar, deia, que em penso que no els va pedassar mai. I allà feien verles i d'allò i cap a l'hospital. Mossèn Ramon Lluensí, a casa seva va estar un temps també dient la missa, diguem que hi havia aquesta assistència, no? I durant tota la guerra es pot dir que amb elles no va passar la nit tràgica, que és quan es va matar els capellans i uns altres laics al cementiri. A les monges no els hi va passar res, ningú els va molestar. Mossèn Lluís Patxot, com tothom ho sap, doncs només va anar a treballar i va poder assistir contínuament i impartint els sacraments i assistint a les monges durant tot aquest temps. Quan va acabar la guerra, doncs, l'estrany que van trobar les tropes aquí és que hi hagués un capellà, mossèn Lluís Patxot, que no li hagués passat res i que, a més a més, les monges en parlessin bé, el rector mossèn Àngel, quan va tornar, tothom parlava de bé de mossèn Lluís Patxot. I, precisament, mossèn Lluís Patxot va ser el primer que va fer donació per tenir alguns diners per restaurar algunes coses que faltaven. Vaig matar moltes estones la gent llegint actes de Nilo Tempre. I hi havia una que era la justificació de que l'hospital havia d'atendre els malalts de Santa Cristina i de Castellaro. Per què? Doncs perquè durant la Guerra Nostra el president de la Junta Administrativa, que era el senyor Masós, els d'aquests sortien un dematí amb un sac cap a Santa Cristina, a córrer a cases de pagès a buscar jalància per l'hospital. Clar, perquè el comitè a les autoritats no li pogués fotre pa, l'alcalde de Santa Cristina va fer una autorització perquè aquest senyor pogués portar vianda per l'hospital de Sant Feliu i d'ídem pel de Castelldaro. Això, hi va haver una contraprestació que la van demanar els alcaldes d'aquests municipis, que era que els malalts d'aquests municipis a l'hospital de Sant Feliu tinguessin els mateixos drets que els grinxons.
La guerra i les bombes van destrossar la ciutat. Mancava el més essencial per la vida quotidiana. Molta gent va emmalaltir. La tuberculosi va fer estralls i el tifus exantemàtic, aleshores anomenat Piojo Verde, també. Mira, aquell temps eren molt pobres, eh? Molt pobres. I quan venia Setmana Santa, doncs, volíem fer bunyols i havíem fet un racó molt gros per poder fer bunyols. I volíem fer 4 quilos de bunyols. I la meva mare, doncs, els acobia i aquell fum, diguéssim, de l'oli dels bunyols, la va fer tossir. I va tossir sang, va tenir una grossa hemorràgia. Varen portar la Girona i va dir que, doncs, que havia de quedar-se allà a l'hospital. I ella tenia por de morir tota sola. I va dir, vull venir a l'hospital de Sant Feliu, que almenys allà tindré companyia. Una sala que era dels tuberculosos, però allà no hi havia ningú. Però la meva mare, com va voler venir aquí, la varen fer anar a la sala aquesta dels tuberculosos, perquè li varen declarar que era la tuberculosi. Ja, això sí que ja me'n recordo, que era molt petita, que jo, si no tenia ningú per jugar, jo ja tenia. Canviava de porta i m'anava a l'hospital. A casa, això de cuidar-nos com érem malalts, no en sabíem pas, perquè tenien el costum que com feien un esternut se n'anaven a l'hospital i les germanes ja ho curaven tot. La meva cosina, quan tenia 3 anys, va agafar els tífols. I a casa, com era normal, doncs van anar a l'hospital la tia Maria, la seva mare, i la nena. L'hermana Carmen, que aquesta hermana, que a parlar de l'hospital, però és com un homenatge també a aquesta hermana, perquè va fer molt per l'hospital. Va posar com a infermera en l'hermana Josefa. I l'hermana, com que hi havia unes cortines que separaven els malalts aquell temps, doncs se treia els pèls i entrava amb els cabells. I així la Maria Mercè no li feia tan mala feta. El meu germà també va estar molt malalt. No m'ho van dir que fos tifus, però vamos, com que era el que hi havia més. L'hermana Carmen sí que no ho va pas deixar mai. A les nits el ballava i sort de ser-hi ella, perquè va tenir una hemorràgia i l'hermana el va cuidar, bueno. Bueno, ballaven un dia cada un dia l'hermana Carmen, un dia l'hermana José i un altre dia l'hermana Dolors. I l'hermana Carmen, quan ballava ella, s'hi quedava fins a les 5 del matí per no deixar la meva mare sola. I llavors, quan s'aixecaven les altres, ella se n'anava a dormir. La tia sempre havia explicat que quan va venir el doctor Mates aquí a Sant Feliu, doncs a l'Ajuntament, a l'hospital, hi varen fer un xic de pica-pica i ui, molt ben atès per tots. L'hermana, Carmen, que no estava per res, va baixar, va anar allà amb ell i li va dir, escolti, m'hauria de venir a veure una malalta que té la cama molt malament i no se me li acaba de curar. I ell diu, anem. I tots van quedar parats. Va plantar tothom, va seguir l'hermana Carmen i fins que no van acabar de visitar aquesta senyora, que llavors ja va tornar a barbar. Ella, no, lo primer eren els malalts. Quan vaig caure malalta, treballava els teixits. Que allà a Calestrada hi havia teixits de saga i teixits de roba. I jo treballava els teixits de roba, de cotó. Cada l'hermana Carmen m'adonava postres, perquè en aquell temps no hi havia postres, eh?
tot era molt, era després de la guerra, i a vegades me cridava i me donava postres a mi, me donava coses perquè me tenia molt mimada, perquè jo era tan jove. Ara, els malalts de l'hospital que havia tingut, moltes dones, aquest temps n'hi havia moltes, i varen fer cada any un regal com venia la Mare Déu del Carmen. Quan la varen treure d'aquí, que la varen destinar a Granollers, amb la meva germana vàrem anar a la veure. I llavors, bueno, quan va morir, ja fa temps, va morir molt gran, va morir 92 anys. I aquí, a la Vedruna, ara en diuen Vedrunes, en aquell temps en deien Carmelites de la Caritat. I aquí hi ha una Vedruna, que es diu Maria Àngels, que és de per allà, vora Granollers, i la coneixia. I quan va morir, és ella que m'ho va dir. Diu, saps que l'hermana Carmen és morta? I a mi jo la vaig plorar perquè l'estimava molt. I mossèn Lluís era molt bon home, molt bon home. Jo en tinc un record molt maco de mossèn Lluís. Era tan bon home que quan era el seu sant, pujava a veure els malalts i s'ho donava un duro cada un. Jo m'havia donat un duro. I quan era Nadal, també, un duro cada malalt. Ens donava a tots un duro, que en aquell temps un duro era molt, N'hi haguessin els que n'hi haguessin. O sigui que se gastava el poc que tenia, se ho gastava pels malalts. I a vegades deia, té una medalla, i la gent anava a buscar la medalla, sí. I resulta que era un duro de plata. Sí. Als anys 50, enmig de la grisor d'aquell temps, un fet va canviar la rutina del dia a dia. Hollywood descobria la Costa Brava. Començava el rodatge de Pandora i El holandés errante, i els ulls del món ens miraven, adonant-se de com era d'espectacular i bonic el nostre paisatge. Així va ser com es va iniciar el turisme. Eren tant l'amistat que hi havia de tot, que era natural que com a casés, me casés a l'hospital. I sí, una falera, a netejar el que hi havia de plata, a les estovalles allò tan netes i planxades, tot el bo i millor no sabien com adornar-ho, ni molt. Això sí, el dia del casament no els vaig veure, no els hi varen deixar veure, no. Hi havia una dona que aquí era molt coneguda, molt bona dona. La varen posar en una finestreta que hi havia i ella anava explicant tot el casament. I les germanes sabien com anava gràcies a el que explicava aquesta dona. El 1966, les germanes carmelites van deixar l'hospital per manca de vocacions. Les van substituir les germanes veladores de San José, actualment Institut de Religioses de Sant Josep de Girona, que estaven molt arrelades a Sant Feliu perquè hi tenien casa des de 1884. Després de la mort de Franco i durant la transició, la ciutat va viure moments d'il·lusió i esperança. El fi humor d'en Armes ho reflectia amb aquests acudits setmanals per a l'àncora. Primer Ajuntament Socialista de la Constitució va voler fer una junta. I aquesta junta, mira, m'ho van dir a mi si la volia fer. I llavors doncs, vaig buscar elements, mira, per ser de junta. Aquests van començar a tirar tiros i, mira, anar endavant. De les coses que varen fer, que jo considero molt positives, és com varen treure la comunitat religiosa del primer pis i li van fer un pis a les golfes per elles, per les germanes, perquè a les golfes de l'hospital no hi havia res. Al fer aquest pis, varen pujar les germanes aquí i al deixar lliures el que eren les seves habitacions,
Vàrem augmentar l'aforament de l'hospital de 60 llits a 75. Llavors això ens va permetre treure una sala gran, aquestes sales comunals, que hi havia 20 llits, donar pas a fer en el primer pis, que no hi havia, un menjador, perquè el menjador pels que s'aixecaven era amb un encreuament de passadissos a davant l'ascensor, que jo no era ni menjador ni era res. Si l'Ajuntament ens hagués ajudat, aquí hauríem fet un hospital per ser provincial. La casa Tràgil es venia. Jo vaig veure que si l'hospital podia comprar aquella casa, carai, total mos hauria quedat al mig aquella mica d'en Gil, però el salvaven pels jardins. Poder en Gil també hauria caigut. El que és que una nit, amb el senyor Pallí, vàrem anar a medir la fatxada de Can Tràgil, per saber els metres quadrats que hi havia allà dins. El cap de dos dies em truca i diu, escolta, el noi m'ha dit que d'allò ja em pagaria 10 milions, però en tants anys. Molt bé, vaig parlar amb el Junta, es va reunir. Dic, mireu, nosaltres avui, podem reunir, em sembla que eren 16 milions. Jo m'hi presentaré a oferir això. I a sobre la taula tots, res de pagar tants anys, tots a sobre la taula. I si logram això, doblarem el jardí de l'hospital, els pisos quasi bé en el mateix nivell dels dos edificis, saps tot el nombre d'habitacions que podrem fer allà, i podrem tenir una entrada gran de vehicles, les ambulàncies que ens entrin per la carretera i ens surtin per al carrer Campany. Sí, una obra fabulosa, I ho vaig dir a l'alcalde, Vicente. Diu, cony, estaria molt bé això. Estima, una finca així. Una finca així, estaria molt bé això. Diu, i quan n'has ofert tant? I és com em volen dir, mira, m'han dit per comprar un pis al passeig per ella i a la seva germana, per poder venir tot l'any si els hi convé. Si vostès m'apaguen això, ja podem anar a cal notari. Pisos. Necessitava 28 milions per comprar dos pisos. Bé, que l'he d'embarcar, li diu, passa això. Jo no tinc prou calés. Llavors, li hem de posar aquí, en aquesta gent, li hem de posar alguna trava, alguna ordenança, que els pisos aquests són classificats, que no els podran vendre al preu que voldran. Doncs tu mateix. No va fer res. No va perdre aquesta operació. Millor, que era molt llest, era el secretari de l'Ajuntament, va veure que si l'Ajuntament agafava l'hospital, el patrimoni de l'Ajuntament fotia una puja de por valorant les finques, no el preu que els tenia volat a l'hospital, sinó el preu que els valoraria llavors al mercat. I va tirar per aquí. I si l'Ajuntament era municipal, això es havia de legalitzar i fer una fundació pública. En aquesta fundació pública, la Junta d'Hospital havia de ser la meitat més un de l'Ajuntament. I nosaltres, els que érem els voluntaris, que no cobràvem ni cinc, volia dir que nosaltres ni xixi ni limonar, no miraríem pels malalts, es miraria per l'Ajuntament. I de vegades, encara que tot sigui el mateix pot, de vegades no convé barrejar les coses. I això va fer que nosaltres presentéssim una dimissió si volien que fos així, i així se va fer. Durant molt temps, que si era una fundació pública, si era privada, que si era propietat de l'Ajuntament, que si no ho era,
I llavors el que vàrem voler fer, i on sembla que el temps ha demostrat que teníem raó, va ser fer l'ens autònom hospital municipal com a un ens que tingués personalitat jurídica pròpia, reconeguent que l'Ajuntament era el seu titular, que el que vol dir que quan l'Ajuntament és el titular és la ciutat el titular d'aquell edifici o d'aquell servei. I el temps ens ha donat la raó quan ara doncs hem pogut, amb l'Hospital Nou, comprovar que l'hospital és de la ciutat. El setembre, octubre de l'any 81, llavors pujaves puntualment a fer alguna visita amb algun malalt quan venien les germanes a demanar-t'ho. També tenia contacte amb la comunitat, que recordo que sempre ens portaven el ressupó els dies de guàrdia, una mica de cosa de berenar, i en aquí va començar la relació. Posteriorment, anava fent substitucions a diferents metges, anava a atendre malalts de manera puntual a demanda de la situació si ho requeria. Va ser, jo crec, que a partir del mes de febrer de l'any 90 que el llavors alcalde Antoni Junals va intentar fer una reorganització del model assistencial d'acord amb un programa que en aquell moment es deia Donar vida als anys i que passava d'actualitzar la manera de treballar dels centres aquests geriàtrics. En aquell moment i de manera progressiva doncs s'hi va posar-hi la figura d'un metge, que jo en aquell moment hi vaig començar a anar 2 hores cada dia, s'hi va incorporar també la figura d'un rehabilitador, s'hi va incorporar la figura d'un psicòleg, per fer una uniformitat de contingut, d'acord també amb una estructura marcada per la Generalitat. Un programa assistencial i de servei a les persones. Per això havíem de complir una sèrie de requisits que l'edifici en si no els complia. I varen començar a treballar amb la remodelació de l'edifici. La primera voluntat era que l'edifici es quedés en el carrer Hospital, perquè hi havia estat sempre, però es varen veure que les complicacions eren molt grans, hi havia molts danys estructurals en l'edifici, hi havia moltes barreres arquitectòniques, hi havia l'espai molt difícil per subdividir-ho amb habitacions que complissin la normativa de la Generalitat, i tot i amb això vàrem redactar un projecte de reforma, però vàrem veure que sortia molt car, afegint-hi una altra qüestió important, que era que teníem les 75 persones internes en l'edifici, la qual cosa volia dir que havien de fer totes les obres de reforma amb les persones a dintre, o bé traslladar-les durant potser un parell d'anys en un altre lloc, que això complicava molt la situació. Amb aquestes, que a més, quan estàvem pensant tot això, l'escala principal d'accés a les plantes va cedir i la vàrem haver d'apuntalar. I això va ser quan ens va fer decantar per fer un edifici nou. Amb el canvi, jo crec que l'únic que s'hi va perdre és que estava al centre del poble. L'edifici era maco, recordo la majestuositat de les sales, però no eren pràctiques pels avis, no hi havia cap tipus d'intimitat. La reforma, tothom estarà d'acord que era necessària, i jo dubto que les circumstàncies estructurals de l'edifici haguessin permès tenir la funcionalitat actual. Sí que és cert que l'únic avantatge era que l'avi estava en el centre del poble i podia anar caminant en 5 minuts a la Rambla o al passeig. Però jo crec que l'edifici actual mai de la vida, la reforma de l'hospital mai de la vida hagués sigut igual que la funcionalitat de l'edifici actual. Bé, per construir l'edifici nou, en primer lloc havien de buscar un emplaçament, que això ja ens va portar molt de feina i molt de treball per tal de veure on l'ubicàvem de la ciutat. Finalment, vàrem decidir fer-ho en el camp de futbol antic de la carretera de Palamós, que en aquell moment era zona verda. I vàrem haver de fer una requalificació dels terrenys per tal de que fossin zona d'equipaments. I així va ser quan finalment vàrem decidir fer-lo allà. Per poder-lo construir vàrem haver
de subhastar el patrimoni que tenia l'hospital per fer diners i poder posar la part de l'Ajuntament, perquè hi havia una altra part que la posava la Generalitat. I va ser, doncs, aquest una mica el procés de canvi d'ubicació de l'hospital, del carrer Hospital, en un altre emplaçament. Les sales comunes, ara, quan a posteriori vaig anar-hi, una vegada tancat, una vegada buit, donaven una sensació especial que havies treballat en allà. Era maco de veure allò i te donava un... impressionava una miqueta, però realment no hi havia cap intimitat, la gent no podia descansar amb la manera que havia de descansar, i evidentment, el més greu de tots, que no hi havia intimitat, que doncs, temps enrere doncs, poder no es tenia tant en compte, i ara no, en els moments d'avui en dia és una cosa molt important. I nosaltres el que preteníem, i em sembla que al final s'ha aconseguit, és que ho fessin amb la major dignitat possible, que fossin ben ateses, que poguessin allargar la seva vida al màxim i en confort i en companyia dels familiars propers d'ells, que són els de la ciutat. Doncs ja vaig treballar-hi des del mes de febrer de l'any 90 fins que varen fer el trasllat, que va ser el 2004. Tot aquest temps varen treballar amb la comunitat de monges, amb bona relació, amb bona harmonia. Era un lloc, tot i les dificultats funcionals del centre, agradable de treballar, perquè tinc un bon record de l'edifici, tinc un bon record de les sales de dalt, la lluminositat que tenien. Tinc en general un bon record de la feina feta en allà, especialment també que em va permetre doncs, posar-me en contacte doncs, amb gent gran, encara que els coneixies al final de la vida i que havien fet de tot, doncs, les experiències que t'explicava la gent eren enriquidores i ha sigut una cosa que t'ha donat profit i experiència. També és una cosa molt agraïda perquè per poca atenció que els donis a les persones grans, una mica d'escoltar-los, una mica de carinyo, el benefici que te retorna, l'agraïment que et retorna i el benefici que en treuen doncs és ample i notori. El 24 d'octubre de 2003 hi va haver una jornada de portes obertes presidida per la consellera Irene Rigau i Joan Alfons Albó, alcalde en aquells moments. Es van concedir diplomes d'agraïment i reconeixement a aquells que havien contribuït a l'hospital. El 10 de gener del 2004, els residents van ser traslladats al nou edifici. Van deixar sense escalfor aquelles parets amb més de 400 anys d'història. En veure les sales buides he recordat el poema L'amic, de Salvador Albert, que diu: «Un raig de sol ha entrat a l'hospital i cerca d'un llit a un altre llit amb amorós neguit. Després, a poc se'n va molt trist. Ha escorcollat la cambra i no l'ha vist». Per sort, en aquest cas, era per gaudir de més qualitat de vida. Caritat, fer el bé, diguem que són actituds humanes, de les imposicions ideològiques, fossin laiques o fossin religioses. Vaig ballar en l'esbart d'ensaire del Montclar i d'allò, doncs, perquè ells me veiessin, el fotògraf va venir, però es cal les fotos a casa, no, a l'hospital. I allà me van al terrat, a l'escala, jo què sé. Sobre ja teníem els mobles del menjador i tot, i el pis llogat i tot, però bueno, com que va dir això, que encara hauria d'estar content d'haver estat malalta, jo me vaig enfadar molt i el vaig deixar. Per carta, perquè en aquell temps poc hi havia telèfons, ni era, ens escrivíem per carta i ens els anàvem a veure. Teníem com a rector mossèn Carles Puigbert, savi. Venia a veure molt sovint i
allà va fer una xerrada. I un dia va venir i diu, Ros, tens gaires calés aquí a l'hospital. I encara actualment hi ha vora 6 milions. Diu, dóna-los-hi llagost a tots. Hosti, Sant Carles, es feriran. Diu, tal i fa, els hi has d'anar llagost. Una institució com l'hospital no pot tenir un superàvit de 6 milions. Heu d'anar sempre a zero, amb una manca de butxaca i mal de cas per poder pagar. I llavors ireu bé. Si no, tothom li fa guanys i suposo. També afegint-hi la CIL, que en un moment determinat la CIL era d'una congregació religiosa i que també forma part ara del paquet assistencial per a les persones grans de Sant Feliu, perquè l'hospital i la CIL actuen conjuntament. Gràcies i content d'haver-hi treballat en l'hospital tots aquests anys. Continuo treballant encara a Sant Feliu Gent Gran i és una feina enriquidora i que per molts anys la pugui continuar fent.